Bueno, aquí tenim un iPad, en aquest cas és iPad de la casa Apple, però podria ser un altre tipus de tableta i també fins i tot un smartphone, un telèfon intel·ligent. T'ensenyo un exemple d'un conte de les tres bessones. No sé si es veu bé. Bueno, aquest està començat perquè l'he començat abans per veure... Però bueno, és un conte amb imatges, pot tenir àudio si volem, pot també ser interactiu. En principi el faríem senzillet, màxim li podem posar àudio, no? Necessitaríem gravar a l'arxiu amb MP3. Però es pot fer això, no? I a la primera plana es pot fer un menú que digui llegir el conte, escoltar el conte i guies didàctiques. Vale? Anem a veure un altre. Per exemple, el de los tres cerditos. A veure... Bueno, que això ho tinc al revés, això per començar. Vale. A veure aquest. Bueno, aquest conte ja està molt més elaborat, És interactiu. Once upon a time, there were 3 happy little pink pigs who lived with their parents. Passem a una altra pàgina. One day, Daddy Pig told them they must each build their own house to start a family. Bueno, en aquest cas, com veus, és un conte interactiu. Nosaltres el que volem fer és algo senzill. A veure, un exemple tinc aquí fora, un segon. Aquest conte també, a veure si tot ho puc ensenyar bé. Això són les apps, Això són les aplicacions. I aquesta també és un conte. Vull ensenyar només la primera plana perquè aquest no està acabat. I ara mateix, s'ho imaginava, no funciona gaire bé. Vale. No, només t'ho vull ensenyar la primera plana, veus? Clar que és important que la qualitat de la imatge sigui bona, no? Un PDF té la imatge regular, si pot ser l'original millor. Aquí tenim un menú que diu això, no? Diu, te explicamos el cuento, leer el cuento y créditos. Pues si fem clic aquí, escoltarem el conte amb les seves imatges. Aquí és sense àudio, o sigui, només la lletra per llegir-ho. I aquí crèditos, i aquí podíem posar un altre menú que posés les guies didàctiques, no? Que és el valor afegit del conte. Interessant, doncs, la imatge, la il·lustració, no? Que hi hagi una bona il·lustració. Una mica és aquesta la idea. Si et sembla, intentem, amb el material que s'ha passat, a veure com queda, i com que no t'ho podràs descarregar, te faig un vídeo perquè ho vegis, d'acord? Si et sembla bé. Vinga, salutacions.